Bon dia, ja ha començat el compte enrere perquè la presó Model posi demà el punt final a 113 anys d'història. Són moments molt especials en què anem sabent quants interns hi queden, quants marxaran i fins i tot l'últim sopar que hi faran. Això a dins, perquè des de fora a nivell urbanístic aquest tancament suposarà una important transformació per un barri que ho reivindica des de fa molt temps. Pere Bosch, però quan es començarà a notar aquest canvi? Mariona, no començarem a notar-los com a mínim fins l'any que ve, perquè l'Ajuntament de Barcelona, qui és qui a partir d'ara gestionarà totes aquestes instal·lacions, no en rebrà les claus, per dir-ho així, fins al mes de desembre. Avui, com dèieu, últim dia de funcionament normal a l'interior de la Model. S'hi han llevat 54 presos, 30 han estat ja traslladats a altres centres penitenciaris i, per tant, ara mateix hi continuen dins 24 presos que es dediquen al manteniment, al funcionament de la vida ordinària d'aquest centre, per exemple, els que treballen a la cuina. Demà sí, també els traslladaran aquests darrers 24. La Model quedarà completament buida i d'aquesta manera l'Eixample recuperarà de cop dues illes al seu extrem, gairebé tocant a la plaça de Sants. Parlem de més de 27.000 metres quadrats, la meitat dels quals es dedicaran a zones verdes. La majoria de les instal·lacions de l'actual Model passaran a ser equipaments públics i l'Ajuntament estudia la possibilitat de construir habitatge de lloguer protegit a la façana del carrer Nicaragua. En tot cas, una gran victòria pels veïns de la zona que feia anys que reclamaven el trencament del centre, però alhora amb un temor. Temen que amb la revalorització d'aquesta zona el preu de l'habitatge s'infli exponencialment i que això acabi expulsant els que han viscut aquí tota la vida. Jo vaig vindre aquí que tenia 22 anys i ara en tinc 77. I quan vaig vindre ja es deia que traurien la presó fa 50 i pico d'anys. Avui, finalment, queden enrere dècades de lluita i reivindicació veïnal. Ara sí, la vetusta Model se'n va. Els més escèptics han perdut juguesques. Un cafè d'un senyor de 90 anys que em va dir que no beuria. Jo li vaig dir que beuria. Ja l'he guanyat jo, el cafè. El José María paga satisfet, content, diu, pels seus nets. Ell va arribar al barri quan era un nen i té gravats molts records. Les dones dels presoners venien aquí a fer senyals als presos i ella, una es treia un pit i li ensenyava. I l'altre deia, mira, el nen ha crecido un poco. L'Enric també les ha vist de tots colors. Durant tota una vida, la Model ha estat el seu paisatge i la seva banda sonora. Aquí senties, alerta l'1, alerta el 2, alerta el 3. No és el més agradable, diguéssim. Quan es va construir la Model el 1904, això era l'extraradi de Barcelona. Ara, més de 100 anys després, aquest recinte de 27.000 metres quadrats deixarà de viure d'esquena a la ciutat i sense murs s'integrarà a la vida urbana. El pla vigent, que ara s'actualitzarà, preveu mantenir el panòptic central i 5 dels 6 braços, on hi haurien d'anar una escola, un espai de memòria, un casal de joves, un centre de dia, una escola bressol i una residència. Tot envoltat d'una gran zona verda i al soterrani un poliesportiu i un pàrquing. Les cel·les, símbol i testimoni d'una època, ja són història. Bernat Reixac, TV3, Barcelona. El tancament de la Model, però, està tenint un efecte pervers per al teixit veïnal. La revalorització del barri l'ha posat en el punt de mira de poderosos fons d'inversió, molts dels quals estrangers, que estan negociant la compra d'edificis sencers amb fins especulatius, com és el cas del 151 del carrer Entença. Però per això primer cal fer-ne fora els llogaters, que ara veuen com, a mesura que venç el contracte, els la pugen fins a quantitats inassumibles o directament no els el renoven. Portem 30 anys lluitant perquè es tanqui la Model, se'n vagi del barri i ara els que ens hem d'anar són nosaltres. Jo sempre dic que prefereixo tenir els presos de veïns que els fons voltors, perquè els fons voltors són els que em fan fora de casa. A mi me l'ha dit textualment, iros a, ves buscándote la vida, que no vamos a renovarte el contrato, y por el bien de tus hijos, vete a buscarte otro sitio. Per aturar aquesta pressió, les associacions veïnals s'estan multiplicant. Avui s'ha presentat la xarxa d'habitatge de l'Eixample Esquerra, creada precisament per defensar els drets dels llogaters de la zona de la Model, oblidats, asseguren, pel projecte municipal. Ens agradaria que l'Ajuntament plantegés no només un procés participatiu dins de què passa dins de l'estructura de la Model, sinó què passa amb els entorns, perquè el procés de transformació d'aquest espai en un espai de qualitat per a les veïnes no sigui un espai que ens desapropiï i ens expulsi del nostre entorn. Les entitats reconeixen que el marc legal actual deixa poc marge de maniobra als llogaters. Per això en reclamen un de nou, que protegeixi els drets dels milers de famílies dels barris més cèntrics de Barcelona,
que, si no s'actua, podrien veure's obligats a deixar casa seva en els pròxims anys.